al Pitx Empat La Garriga, on s'està disputant la final de la 10a edició de la Copa Catalunya Trofeu Solius entre els equips de Vallromanes A i Badalona Odyssey. En aquesta competició hi van participar els 8 equips millors classificats del Campionat de Catalunya. Els conjunts participants van ser el Pitx Empat Badalona Odyssey, Vallromanes, Franciac, Gualta Grup Escrivà Interiors, Jugadors del Vallès, Can Rafel, Team Handicap 1 i Sant Cebrià. El dissabte a les 9 del matí, amb temperatures totalment estiuenques, s'iniciava la primera ronda de la competició. En cada enfrontament hi havia 9 punts en joc, 3 de parelles i 6 individuals, jugats per forats i no per cops. La primera volta jugava sota la complicada modalitat foursome per parelles i posteriorment seguien els individuals. Trobem amb en José, capità del Badalona Odyssey. A ver, José, ¿cómo va esto? ¿Cómo van las partidas? Bueno, ya se sabe que en estas eliminatorias, ya cuando estamos en una final, todo es muy complicado. Los rivales, nadie regala nada, todo es muy difícil. Los 4 equipos hemos llegado hasta cuartos de final, semifinales y finales, pues cualquiera te puede ganar y todo, y más en Match Play, que es todo un poquito lotería. Els equips que arribaven a semifinals eren els de Badalona, Gualta, Franciac i Vallromanes. Badalona Odyssey guanyava per un ajustat 5-4 a Gualta, Grup Escrivà Interiors, i Vallromanes guanyava a Franciac pel mateix resultat. A veure, Jaume, com està anant això? De moment bastant igualat. Tenim un parell de partits que guanyem per 3 i per 2, però tots els altres estan un empatat. Vull dir que costarà. Fins al final, fins a l'últim forat, patirem. A la final, l'equip guanyador va ser el Pitx Empat Badalona Odyssey, que es va imposar a Vallromanes per 5,5 a 3,5. L'equip de Badalona aquest any 2014 ha fet el doblet en guanyar el Campionat de Catalunya per equips, l'Interclubs i la Copa Catalunya Trofeu Solius. Estem amb el José Posilio, capità de l'equip de Badalona Odyssey, guanyador d'aquesta Copa Cataluña. A ver, ¿cómo ha sido esto? Wow, durísima, porque ha sido todo un final apasionante, como suelen ser en la Copa Cataluña. Agradecerle a todos mis compañeros, agradecer sobre todo a Odyssey, que sin ellos hubiera sido prácticamente imposible toda la temporada que hemos realizado, haciendo el doblete, y nada, muy contento, muy feliz. Joan Jordi, amb els guanyadors de la Copa Catalunya a la Garriga, per de Tia Green.